Realment on em sento bé és en contacte amb la terra, treballant amb la terra, i el que vull és crear un espai viu que transformi constantment, que hi puguin tenir cabuda tots els éssers vius necessaris, que hi hagi una simbiosi i un equilibri. I a partir d'aquí l'agricultura és el mitjà econòmic que ens permet que aquest projecte, com tu, pugui tirar endavant. Ens trobem a l'Alta Garrotxa, a la zona del Llerca, que és una zona molt bonica d'interès natural. És un entorn completament net, no tenim cap fàbrica al voltant, no tenim cap resta química al voltant, amb la qual l'aire sempre és net i l'aigua que ens arriba també. Fem un producte totalment lliure de químics, al màxim de respectuós amb la natura, amb l'entorn on ens trobem, combinant un munt de plantes dintre del mateix espai, amb flors entremig, amb plantes medicinals, i que dona un producte, jo crec que deliciós, que sempre subministrem a granel perquè no hi hagi envasos entremig, i crec que la diferència està en que tot és a l'aire lliure, no hi ha res cobert sota plàstic, i que rep la influència del sol, del vent, de la pluja i de tot l'entorn que té al voltant, que crec que és el que marca aquesta diferència. Crec que és superimportant que ens conscienciem de consumir producte local, perquè al final donem valor al territori, a la gent que viu, a la gent que treballa, al cuidado d'aquestes terres, i tot això acaba repercutint amb el nostre benestar, amb el nostre entorn i amb la nostra salut.